Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits, adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'Hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Què tal, com estan? Benvinguts un dilluns més a la banqueta de la televisió per repassar tots els resultats del cap de setmana esportiu, en un cap de setmana marcat pels duels, òbviament, de la Unió Esportiva Olot i l'hoquei Olot, però hem tingut un cap de setmana amb molts esports a la comarca. Hem tingut molt de futbol territorial, hem tingut gimnàstica i molts altres esports que repassarem en el programa d'avui. En el programa d'avui repassarem l'empat de la Unió Esportiva Olot i el Manresa i escoltarem els seus protagonistes. Veurem com va anar la jornada del futbol territorial, tot veient diversos partits. I anirem fins al pavelló municipal d'Esports d'Olot per veure com va anar el cinquè torneig Ciutat d'Olot de gimnàstica artística. Tot això i molt més a la banqueta d'avui. I comencem el programa anant a veure el resum del partit entre la Unió Esportiva Olot i el Manresa, que va acabar en empat a 1. Aquestes són les imatges del partit, aquest diumenge amb una mica menys de fred que els altres dies, possiblement per això hi havia més gent a l'estadi, uns 1.100 espectadors d'un duel que va començar amb arribades per part dels dos equips, aquesta perillosa per part de Xavi Ferrón, va ser una de les primeres aproximacions. I aquest és el resultat del xoc que van tenir els dos capitans, Gerard Puig Oriol i Eloi Amagat, que per sort no va acabar amb res, però que van estar ben bé dos minuts aturats. Aquí tenim ja aquesta acció, en aquest cas és Ferri López, qui ho intentava en aquesta jugada, i també ho provava el Manresa en aquesta acció, que es va sortir desviat aquest xut del Manresa. I aquí arribaria l'acció del gol al minut 24, una jugada entre Jordi Xometre i Sergi Arranz, que la pentina i col·loca l'1-0 en el marcador. Aquí era el minut 24 i els d'Albert Carbó es situaven per davant. Després vindria aquesta altra ocasió, aquest xut d'Ot Serrano, que per ben poc no dona una ensura al Manresa, i aquesta altra ocasió de la Unió Esportiva Olot. Aquestes que veuen són imatges de la segona part. Aquí Jordi Xometre hagués pogut ficar el 2-0, però la pilota es va escapar per molt poc al pal dret de la porteria del Manresa. Aquí tenim una altra de les ocasions. Doble ocasió en aquest cas, Arranz primer i Ot Serrano després. I el gerro d'aigua freda arribaria al minut 69 amb aquest gol de Javi López, una errada en defensa de la Unió Esportiva Olot que va sortir cara aquest diumenge i que posava l'empat a 1 en el marcador. Fins i tot, aquesta és l'acció del gol, però aquí Nil Garrido tindria l'opció per posar l'1-2, per sort Batalla va estar atent i la va neutralitzar i poca cosa més passaria. Final del partit, 1-1, anem a escoltar els protagonistes. Està clar que no marxa satisfet, però bé, en línies generals doncs, penso que l'equip ha fet molt bon partit. Sí que és veritat que la segona part ens ha costat una mica, però bé, ens sentíem còmodes perquè no havíem concedit cap ocasió, cap xut entre els tres pals. I bé, una jugada on trobem un error individual doncs, és el que et sentencia i et fa emportar-te un punt. Bé, no considero que l'error sigui de batalla. Al final, quan et poses 4 i 5, és per emparellar els exteriors amb els seus laterals, per guanyar aquesta amplitud defensiva. Hi ha hagut un punt de relaxació on després s'ha provocat aquesta segona jugada. És veritat que hi ha hagut uns minuts on ens ha deixat tocat aquest gol, però bé, l'equip ha reaccionat a la part final. Fins i tot el Manresa doncs, ha jugat amb el temps, cosa que bueno, demostrava que no sentien còmodes i que nosaltres amb qualsevol acció aïllada doncs, ens podíem emportar els tres punts. Ens emportem un punt per seguir en aquesta lluita, però al final amb aquest regust d'agridolç, perquè bueno, és cert que a la segona part ha sigut més seva que nostra, la primera ja podria ha sigut més nostra que seva,
però bueno, al final tampoc ens estaven creant gens per ell, estàvem molt còmodes, i al final en una jugada molt, bueno, que evitable, doncs ens fan el 1-1 i res, això, però jo crec que perdem més dos punts que guanyem un i ja està. I el que no pot ser, perquè ara ja és, diguéssim, cada dia és un partit menys, doncs el que no pot ser és anar regalant punts i hem d'estar tots endollats des del minut 1. Marcar i no guanyar, toca els collons. Satisfets, més enllà del resultat, pel to competitiu de l'equip, per la capacitat de vindre a un estadi com és el de l'Olot, que és un gran equip, un equip molt ben treballat, que fa moltes coses bé, que té molt bons jugadors, competir de tu a tu en tot moment. Penso que la primera part, tot i avançar-se l'Olot, el partit estava força on volíem, però ens faltava trobar accions per sumar sensacions positives. La segona part penso que hem donat un pas endavant en quant a mentalitat, ens hem fet dominadors del partit i en el moment de l'empat penso que l'equip ha seguit jugant per buscar el segon gol. Penso que se li ha de donar valor i més amb la trajectòria que portem des del partit de la primera volta on ens van fer mal. I també és bo veure que l'equip aprèn, millora i aquí està la conseqüència. Hem dit que ens ho havíem de creure, que lògicament els havíem de tenir respecte perquè són un gran equip, però que havíem de fer un pas endavant a nivell de coco, de creure'ns-ho, d'anar-hi, i crec que doncs, la batalla psicològica la segona part l'hem portat al nostre terreny i això és una mica el que ha marcat el canvi, no? Aymar Moratalla va ser presentat el dijous passat i aquest diumenge ja va jugar també els darrers 10 minuts de partit. En les imatges, com veuen, estava content un cop acabat el partit del ràpid que s'ha adaptat al conjunt olotí. No, m'he trobat bé. La llàstima ha sigut que no hem pogut aconseguir els 3 punts que desitjàvem, però bueno, m'he trobat bé en el debut. I de la roda de premsa també es va destacar la davantera, com sempre, com és habitual, amb Jordi Xumetra i Sergi Arranz, però també Xavi Ferrón, que porta uns molt bons partits en les darreres jornades. Xavi Ferrón és un futbolista que sí que és veritat doncs, que aquesta primera volta no ha acabat demostrant en tots els partits doncs, aquesta versió de Xavi Ferrón que ens hem trobat aquestes 3 últimes jornades. Xavi Ferrón, si aconsegueix doncs, mantenir aquesta regularitat com a d'aquests 3 últims partits, doncs, és un futbolista top de la categoria, no és un futbolista de tercera divisió. I aquí tenim els resultats de la jornada. El grup 5è de la tercera federació, Granollers 1, Guinauet 0, Hospitalet 0, Grama 1, Castelldefels 1, Figueres 0, Sant Andreu 0, Sant Cristóbal 0, Peralada 2, Escó 1, Olot 1, Manresa 1, Vilassar 1, Girona B 0, ensopegà el Girona B i va guanyar el Sants 1-0 a la Pobla de Mafumet. A la classificació de la Unió Esportiva Olot continua en aquesta primera posició, encara amb un partit menys, el del que ha de recuperar contra el Figueres, primer amb 38 punts, a un punt hi té el Manresa, el Girona B que va perdre i per tant es queda amb aquests 35, i qui puja aquesta jornada és el Peralada amb 33. Pel que fa al femení de la Unió Esportiva Olot, van perdre a casa contra el Women's School, en el grup segon de la primera catalana, d'una lliga que encapçala el Santa Susana, que ha recuperat partits i encara ha agafat més avantatge. Ara són primeres amb 44, mentre que les Olot, la Unió Esportiva Olot femení, són setzenes, ara mateix amb 7 punts, intentant escapar d'aquesta zona de descens. Aquest cap de setmana l'Hoquei Olot tornava a tenir un partit complicat a l'Hoquei Lliga Plata, visitava el Taradell, els tercers classificats, i segurament es van emportar un resultat immerescut. Van sortir-ne golejats per 4-0. Sense dues de les peces claus de l'equip, Joan i Aniol Mangas, l'Hoquei Olot va començar endollat al duel contra el Taradell, un dels millors equips del grup. Ferran Sacrés va enviar una bola al pal a l'inici del partit i Marc Prat va estar a punt d'enviar al fons de la xarxa un dels seus habituals llançaments potents. El gol, però, el faria el Taradell a través de Pol Gallifa. Marc Prat i Nil Rodríguez van tenir l'opció d'empatar de falta directa, però no van aconseguir-ho. Sergi Palau va posar el segon. Ferran Sacrés va tenir una altra opció de falta directa, però no va ser el dia de transformar faltes directes pels de Jordi García davant un porter local molt inspirat. El partit pràcticament es va acabar amb el 3-0, que va posar Daniel Rodríguez. Abans d'acabar el partit arribaria el quart, obra de Marc Soler. Un resultat que possiblement no mereixien els olotins. Partit una mica estrany, ens anem una mica decebuts, perquè al final crec que el resultat del partit no reflecteix el que ha passat a la pista. Ens anem amb 4-0, sabíem que el Taradell té jugadors molt experimentats, amb molt bon 1 contra 1, molt gol.
al final ha passat això, que ells ens han entrat la bola a dintre i nosaltres no hem sabut entrar-la. Crec que en moltes fases del partit hem set superiors, crec que hem tingut ocasions sobrades per poder-nos endur els 3 punts. Contents per la victòria, veníem de 3 partits sense poder guanyar i evidentment que avui necessitàvem que els 3 punts es quedessin aquí. Bueno, el resultat potser no reflexa el que s'ha vist a la pista, hem tingut un rival molt dur, tot i que tenia dues baixes de jugadors molt importants, ens han plantat cara, han estat en el partit en tot moment i avui doncs, sobretot destacar la feina de l'Albert, el nostre porter, que ha estat immens, ho ha tret tot i més i jo crec que ha estat avui la clau de la victòria el partidàs que ha fet. Tenien un tram de partits complicats en aquesta fase de la Lliga de l'Hoquei Olot, un Hoquei Olot que es continua, això sí, fora de les posicions de descens. Ara baixen a una posició, són descens amb 10 punts, 4 encara d'avantatge sobre el Vilanova, que és qui marca el descens. El Vilafranca segueix líder d'aquesta Lliga amb 27 punts i, com veuen, el Lleida, el rival de la setmana passada de l'Hoquei Olot i el Taradell, són segons i tercers, respectivament. En vòlei, el femení, el sènior femení del vòlei Olot va començar molt bé la fase de permanència, ho va fer guanyant el Sant Esteve, la visita al Sant Esteve, amb parcials de 16-25, 15-25, 25-18 i 22-25. Les olotines es van imposar 1-3 i aconsegueixen així doncs, la primera victòria. L'objectiu, com veuen, és quedar entre els 4 primers. En waterpolo es va imposar també el Primera Catalana del Club Natació Olot, ho va fer a la piscina del Montjuïc B per 7-8 i els de Jan Ibert continuen en aquesta part mitja-mitja alta de la classificació. En aquesta cinquena posició, el Sabadell B és qui encapçala aquesta lliga. En bàsquet femení també fa dies que estan immersos a la segona fase de la Lliga, els dos equips de la comarca, i ho estan fent amb victòries. La Pia va guanyar a casa per 47-40 el Sant Gregori i el Vall d'en Bas es va imposar clarament el Castanenc B per 73-45. Com veuen els equips garrotxins, el Vall d'en Bas i l'Escola Pia són segones amb 4 punts, però tenen un partit menys que el Castanenc B, per exemple, que són les líderes. Els nois, en aquest cas, també jugaven aquest cap de setmana. L'Escola Pia va perdre la seva visita a les Escolàpies de Figueres per 64-48 i de la seva banda el Vall d'en Bas segueix fent una gran temporada i va guanyar a domicili al Fontcoberta per 41-63. Com veuen, el Vall d'en Bas, tot i tenir un partit menys, són líders amb 19 punts i els segueixen de prop al Porqueres, que és el rival a batre, amb 18. L'Escola Pia, de la seva banda, intentant escapar de les darreres posicions, ara són novens amb 12 punts. Aquestes que veuen són imatges d'aquest cap de setmana del primer enfrontament de Lliga des d'abans del Covid a la sala d'escacs d'Olot. Victòria del primer equip del club, el Primera Catalana, per 6-4 davant el Peona i el Peó. Victòries aconseguides per Levan Aroxidze, Àlex Vidal, Eduard Aymeric, Juan Albert García, Luis Antonio Terry i empats de Jordi Triadú i David Pinyol. Aquests van ser els jugadors que van aconseguir puntuar i sumar victòries pels olotins, invictes de moment a la Lliga. Aquí tenim com queda aquesta classificació. Després de dues jornades hi ha tres conjunts que no han perdut, que són el Barça B, l'Escacs Olot i el Sant Boi. Tots ells tenen 2 punts amb la resta de participants d'aquest grup segon de la Primera Catalana. D'altra banda, en aquest cas, a la divisió d'honor de tenis taula, victòria ajustada en aquest cas del Club Tenis Taula Olot. Ho varen fer a la visita a Mataró per 3-4. Els va costar contra els líders, però tot i així els olotins, els dos Cargallego, continuen en aquest cas a la part alta, són segons, amb 14 punts els mateixos que la Eivissa i tenen asseguradíssima un d'aquests 3 primers llocs d'aquesta Lliga. I encara podem seguir parlant de tenis taula, ja sé que cada setmana també us podem oferir imatges de l'enfrontament del Primera. Són aquestes que veuen, les de la victòria del Primera Nacional de Club Tenis Taula Olot aquest cap de setmana contra l'Hospitalet. Arnau Roca, Adrià Pomier i Òscar Gallego van guanyar els dos enfrontaments que van disputar cadascun d'ells i es van imposar amb claredat 0-6. Els olotins busquen quedar entre els 3 primers del seu grup i de moment són quarts empatats amb el Figueres i a 2 punts de l'Hospitalet. Més notícies del cap de setmana. Tornem a Olot. Aquest cap de setmana es tornava a disputar una nova jornada a la Willix 7, on hi participa el club Atletisme Garrotxa i tenien un partit especial contra el Barça. Van perdre per 2-4, però mica en mica l'equip es va ficant a to en el transcurs de la temporada. El club Atletisme Garrotxa rebia aquest cap de setmana el Barça, tercers classificats de la primera divisió de la Willix 7.
Els olotins van perdre 2-4, però mica en mica aconsegueixen ser més competitius a mesura que avança la temporada. La clave ha estado en las bandas un poco, pero no hemos jugado el estilo que solemos. Nos ha costado un poquito, la verdad, nos ha costado. Tienen el chaval 9 que juega muy bien. Ha estat un partit important, ja que era el partit de contra el Barça, llavors els nostres jugadors potser han començat un pèl nerviosos, el que ha estat però un partit molt igualat. S'ha definit per jugades en concret, dos xuts des de lluny i el penal, però molt ben jugat pel nostre equip i una actitud molt positiva. Crec que hem sigut molt competitius. Crec que ens ha faltat una mica l'esforç, perquè hem tingut unes quantes ocasions que l'hem pogut aprofitar del tot. Llavors, també podíem haver xutat certes ocasions, qüestió que hem volgut entrar fins a dins, i crec que si haguéssim provat, possiblement haguéssim marcat, però bueno. Hem jugat més bé que les últimes vegades, hem aguantat que no se'n facin tants, i hem jugat molt bé. Dos gols que ens han fet era molt difícil parar la sanció de lluny, no es podia fer res, però el resultat ha estat bo. El Club Atletisme Garrotxa compagina el futbol 7 a l'aire lliure amb la millor lliga del món de futbol sala, fet que els permet jugar més habitualment i així agafar més ritme i anar evolucionant en el joc. La pega aquesta temporada està sent el Covid i les lesions, que els fan anar molt justos en alguns partits. És una temporada així una mica de transició, aviam si s'acaba tot això de la pandèmia i podem ja fer entrenaments i partits al 100% amb tots els jugadors i tota la plantilla al complet. De moment, el Club Atletisme Garrotxa tanca la classificació de la primera divisió de la WLIC 7, tot i que té a dos rivals a 1 i 2 punts respectivament. Els olotins, però, han jugat algun partit menys que molts dels seus rivals, partits que hauran d'anar recuperant en les properes setmanes. I seguim parlant d'esport adaptat. En natació, Mamadou Dembélé del Club Natació Castellfollit va aconseguir 2 medalles als Campionats d'Espanya de Natació Adaptada per a joves disputat a Madrid. Va ser el 50 papallona i plata, el 50 papallona i plata, els 50 lliures, quedant tercer en la categoria del 2005. De la seva banda, Pere Ribas, competint pel Club Natació Olot, va ser tercer al 50 braça i el 100 esquena va acabar sent quart també en categoria júnior. Ho hem dit a l'inici del programa, aquest cap de setmana també hem estat pendents del futbol territorial i per això tenim aquí amb nosaltres en Guillem Guardiola, que el va seguint cada setmana. Guillem, benvingut. Hola, Gerard. Has pogut seguir diversos partits, podríem dir, no? Doncs sí, avui us parlaré de 2 partits que han tingut lloc aquest cap de setmana els equips garrotxins. Els anem a veure de seguida, abans però anem a fer el repàs del que ha estat la jornada a la segona catalana pels equips garrotxins. Aquí tenim els resultats d'aquesta jornada. El Bosetos, que continua imparable, ja ho veuen cada setmana. Bosetos, que 6,0, Besalú 1, Marca de Gam 1, Camprodon 1, Porqueres 4, Amer 0, Sant Jaume de Llierca 2, Empúria Brava 2, Rosa 0 i Llançà 1, Can Givert 4. A la classificació, el Can Givert és primer amb 40 punts i un partit encara per recuperar, i el Bosetos, que com veuen, està perseguint el Porqueres. És tercer ara mateix amb 37, però el Porqueres és segon amb els mateixos punts. El Sant Jaume també se'n va cap amunt i amb 29 ja és cinquè. El Besalú també està escapant d'aquesta part baixa. Ara mateix són vuitens amb 18 punts. I com dèiem, Guillem, aquest cap de setmana has estat en diversos partits i un dels quals els van poder veure a la Vall d'en Bas. Exacte, dissabte a la tarda va jugar aquest Sant Privat d'en Bas contra el Santa Pau, en una tarda molt entretinguda, podríem dir, i que finalment el Sant Privat va aconseguir guanyar el Santa Pau per 3-1. Ho anem a veure a la crònica del partit. Victòria i de les importants a casa del Sant Privat d'en Bas, que ja acumula 5 partits sense perdre davant el Santa Pau, que buscava la seva tercera victòria consecutiva. Imatges de la primera meitat d'un Sant Privat molt insistent de cara a porteria. De fet, va poder estrenar el marcador al minut 18 amb un golàs fora de l'àrea de Nil Pijuan. El col·legiat va xiular uns quants fores de joc seguits dels locals que van protestar. El Santa Pau, per la seva banda, però no renunciava a l'empat, que va aconseguir el minut 34 amb una bona rematada de Bubú Koulibaly en un contraatac. Aniol Cavarroques va tornar a avançar al Sant Privat a la propera jugada. El partit se'n va anar al descans amb aquest 2-1 al marcador.
A la segona meitat, el Sant Privat va tenir moltes oportunitats de pilota parada, però no les va aprofitar i això va fer que arribessin al tram final del partit patint. El porter del Santa Pau, Cristòfal Lorite, va vigilar molt bé la seva porteria. La diana, que no va poder evitar, però, va ser la de Joel Quintà al minut 68 per sentenciar el match. Posteriorment, dos jugadors del Sant Privat van xocar en un salt i es va viure un autèntic ensurt al camp de futbol del poble, però finalment el jugador afectat es va poder recuperar sense problemes. El Santa Pau va tenir l'última ocasió just abans que l'àrbitre xiulés el desenllaç del partit. El Santa Pau portava una bona ratxa i nosaltres estàvem allà. Ara guanyàvem, ara perdíem, però estàvem igualats. Estàvem, em sembla, de diferència d'un punt i avui era important guanyar. I més partit a casa, agafar una mica de moral i el que dic, mirar endavant. Bueno, ha estat un derbi una mica descafeinat per la situació que tenim, bueno, almenys nosaltres, que jugar tres partits en una setmana amb els jugadors que som i amb les baixes que tenim és molt complicat. I avui s'ha notat molt, avui s'ha notat perquè han fet venir jugadors que no podien jugar i han jugat una estona. Segon duel guanyat consecutiu dels de Miqui López. Una tercera catalana molt ajustada que aquest cap de setmana ens ha deixat els diversos resultats. Ho veiem ara a les pantalles. Aquest Sant Privat 3, Santa Pau 1, Campdevànol 2, Cornellà del Terri 1, Fornells 9, Hostoles 3, Fontcoberta 1, Gironella Sàbat 1, Cellera 2, Abadesenc 2, Atlètic Banyoles 2, Les Planes 2, l'Escola de Futbol Garrotxa que va guanyar 5-0 contra el Vilablareix i aquesta victòria de les Preses per 3-1 contra el Sant Gregori. A la classificació veiem com encapçala la llista el Fornells. El Garrotxa és el primer equip garrotxí en sisena posició amb 27 punts amb un partit menys, però en desena posició trobem a les Preses amb 22 punts i a la part més baixa de la classificació trobem en forma de cadena el Sant Privat en 12a posició, Les Planes, el Vilablareix, el Santa Pau, l'Atlètic Banyoles i en última posició l'Hostoles amb 5 punts. I en quarta catalana, aquest diumenge s'hi va poder veure el derbi entre la Canya i l'Atlètic Olot, que va acabar en empat a un gol. Les imatges que veuen ara mateix demostren la duresa de l'enfrontament. Ali Taruore va avançar l'Atlètic Olot al minut 57, però quan faltaven 10 minuts, Agi Sakoli va posar l'empat amb aquest golaç, ja ho veuen gairebé des del mig del camp. La Canya ho va seguir intentant, però finalment el partit va quedar amb empat. Els últims 10 minuts hem dominat molt, hem tingut 3 o 4 com arribades bones i crec que ens mereixien guanyar al final. Està bé sumar, perquè venim d'algunes jornades que estem sofrint moltes derrotes. Hi ha un equip de circumstàncies, perquè també, a part de les derrotes, estem patint moltes baixes, jugadors confinats també. Aquests són els resultats que ens ha deixat el cap de setmana del grup 27 a quarta catalana. Sant Pere Martí 3, Castellfollit 1, Bonmatí 4, Maià 0. Ajornat aquest maig entre el Serinyà i l'Osó. El Sant Gregori B, que va guanyar les Preses B per 4-1. La Canya 1, Atlètic Olot 1, Montagut 4, Sant Miquel de Campmajor 1, Cornellà del Terri B 1, Jonetes 2, Ripoll 2, Vall d'en Bas 1 i el Camós, que va guanyar 1-0 al Bescanó B. En una classificació que encapçala el Jonetes amb un partit menys i amb 37 punts. Quart és el Sant Pere Martí amb 32 punts i cinquè el Montagut amb un partit menys i amb 29 punts. A la vuitena posició de la classificació trobem el Castellfollit, que amb dos partits menys ha sumat 24 punts, i a la part més baixa en desena posició les Preses B amb 19 punts, la Canya amb 19 punts i la Vall d'en Bas amb 17 punts, tots tres equips amb un partit menys. A les últimes posicions de la classificació, l'Atlètic Olot i el Maià amb 3 punts. Espectacular, Guillem, el segon gol que vam veure, el segon gol del partit, evidentment, que vam veure en aquest duel de la Canya, Atlètic Olot, no? Un autèntic golaç des de pràcticament al mig del camp que va servir efectivament per donar només un punt, això sí, als dos conjunts. Doncs moltes gràcies, Guillem, per portar-nos el repàs del futbol territorial d'aquest cap de setmana. I abans d'acabar el programa, us volem ensenyar dues imatges. La primera, protagonitzada pel femení de l'Atlètic Olot, és la foto de l'alegria després d'aconseguir la primera victòria en competició oficial d'aquest equip que va néixer la temporada passada. Recordem que disputen la Lliga Amateur de Futbol 7 i aquest cap de setmana van guanyar a casa davant el Porqueres per 2-0, dos gols fets per Paula Barbosa. Aquest que veuen és la imatge de record d'aquesta primera victòria aconseguida i el que veuran a continuació és la celebració.
I avui volem acabar la banqueta amb les sempre espectaculars imatges que ens ofereixen a les gimnastes artístiques, en aquest cas les del Club Gimnàstic Osona, i és que aquest cap de setmana van recuperar el torneig Ciutat d'Olot, que arribava a la 5a edició, ha pogut superar tots aquests parèntesis de la pandèmia, i gairebé mig miler de gimnastes van poder participar en aquesta competició al Pavelló Municipal d'Esports. Una competició important, tant per la vessant competitiva, però també per la supervivència de molts clubs, tal com ens explicaran ara les mateixes entrenadores i gimnastes del Club Gimnàstic Osona. Amb aquest reportatge arribem al final de la banqueta d'aquest dilluns. Nosaltres tornem divendres per repassar el que hagi de venir en el cap de setmana esportiu. Que passin una bona setmana. El Club Gimnàstic Osona va recuperar aquest cap de setmana el torneig Ciutat d'Olot, que arribava a la seva 5a edició. Enguany hi van participar gairebé mig miler de gimnastes de diferents clubs de Catalunya, entre les quals les garrotxines que competeixen al Club Osonenc. Més enllà de la part més purament competitiva, des del Club Gimnàstic Osona valoren la importància de poder tornar a fer tornejos d'aquest tipus, pel fet de crear afició, però a la vegada animar més nenes a practicar aquest esport. Durant la pandèmia, el club va patir una davallada important d'esportistes, però ara que poden tornar a competir, s'estan novament recuperant en nombre. La gimnàstica ha estat un esport bastant castigat perquè és molt físic, però molt bé, hem començat de zero al setembre, una entrada molt, molt gran de gimnastes, continuem superant la centena de gimnastes, amb la qual cosa estem molt, molt contents. Les participants es van separar en diversos grups i categories segons l'edat, les més grans en via olímpica i les gimnastes d'iniciació a les categories d'edat escolar. Per a moltes d'elles, el torneig Ciutat d'Olot va ser la primera competició que feien a la seva vida i, el més important, el fet de poder ensenyar a les seves famílies les evolucions i millores que han estat treballant en els entrenaments. És un dia molt especial perquè és la meva primera competició i estic molt nerviosa. I venen els meus pares, amics meus... Nosaltres... Avui, a la tarda, és la nostra primera vegada de competició. I l'important què és que fem avui? Competir. I que ens ho passem com? Molt bé. Sempre que vaig a gimnàs em diverteixo molt. La competició en aquestes categories, sobretot les primeres competicions, és maco perquè a casa és molt complicat veure l'evolució de la nena si no competeixen. En canvi, la manera de que les famílies vegin què es treballa realment, doncs és a la competició. Ara estem molt millor, però al principi de la pandèmia sí que havíem de treballar amb classes online i va ser una mica dur perquè és molt difícil treballar gimnàstica online i des de casa, però ara ja ens hem pogut adaptar i ja podem entrenar normalment, l'únic amb mascaretes, però molt bé. Un torneig Ciutat d'Olot, doncs, que va molt més enllà d'una simple competició. El que no ha canviat el Covid és, sens dubte, l'espectacularitat d'aquest esport, que regala imatges com aquestes. Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.